un conveni necessari que l'aprovem per poder anar al notari. És a dir, les monges clarisses després de 125 anys d'activitat en la ciutat d'Olot, doncs sobretot amb escola de nenes, a escola de primària, després amb escoles bressol, han donat un servei molt important al llarg de molts anys en la ciutat. Són aquestes senyores, aquesta congregació, doncs el nombre es va anar reduint, són persones d'una edat avançada, en la majoria de casos va arribar un moment que aturaven la seva activitat, però tot el que els hi havia donat la ciutat, tot l'agraïment que sentien, doncs elles tenien la voluntat de donar aquest edifici doncs a la ciutat perquè continués tenint un ús social, formatiu, cultural, en definitiva, un ús adreçat a les persones d'Olot. Aquesta era la voluntat. Aquí, quan van proposar fer la donació, se'n van anar a viure fa 2 anys aproximadament en la part superior de la residència de l'antic Hospital Sant Jaume. Actualment només queden dues membres d'aquesta congregació, però van mostrar aquesta voluntat. Això va ser el Vaticà qui ho havia de decidir. El Vaticà va decidir que era el bisbat qui havia de fer aquesta, qui acabaria tenint la propietat, i una vegada el bisbat va tenir la propietat, que d'això no fa gaire, fa relativament poc, va ser fa pocs mesos i ens va agafar en plena pandèmia, el bisbat el que ha fet és reconèixer que sí, que hi ha una part que l'utilitza Càritas i que l'utilitzen habitualment, i que això doncs continuarà sent propietat del bisbat, aquestes dependències de Càritas, però que a la vegada volen respectar aquesta voluntat d'aquesta congregació religiosa, i per tant establim aquest conveni. Aquest conveni el que diu és això, que aproximadament la meitat de l'edifici, una mica menys, és uns 1.600 metres aproximadament, són 1.800 els que quedaran en propietat del bisbat doncs, per continuar tenint-hi a Càritas, doncs ho donen a la ciutat, ho donen a la ciutat d'Olot. Aquest previ és el que fem, aprovació del conveni, que una vegada aprovat permetrà doncs que el bisbe de Girona, en aquest cas jo mateix com a alcalde, doncs ens n'anem al notari, puguem formalitzar aquesta donació, i després entre tots doncs siguem capaços de donar-li a l'ús que es mereix una instal·lació tan atractiva com aquesta i situada en un lloc tan bo de la ciutat com és el de la Providència. Per nosaltres creiem que és una oportunitat, és una oportunitat de tenir un altre espai pensat per la ciutat, i en aquest cas, pel que hem llegit, a canvi d'aquesta sessió, nosaltres com a ajuntament assumiríem el que són les costes de l'arranjament dels nous usos, i per un cantó una reflexió. Nosaltres entenem que només haurien de ser aquesta, i que en aquesta sessió no hi hauria d'anar-hi vinculat a cap altra cosa que tingui relació amb cap futur conveni. Pensant, per exemple, amb les obres necessàries de la façana de Sant Esteve, però que nosaltres personalment considerem que no les hauríem de pagar nosaltres, perquè el que és l'Església com a tal, si una cosa té, són diners. I bàsicament, l'altra cosa, llavors una pregunta. Nosaltres ens preguntem si els escoltes podrien seguir utilitzant aquest espai, perquè entenem que els escoltes, doncs, com a Educació en el Lleure, és una organització que aporta molt valor afegit als nostres joves de la ciutat, i creiem que seria interessant per l'ubicació i perquè ells hi estan a gust allà. I l'altra cosa, doncs, una mica també plantejar, no?, de cara al futur, quin futur, quins usos hi podríem fer. I una proposta humil, que és la nostra, en aquest cas nosaltres veient que hi ha hagut una negativa de l'Escola de noves oportunitats pel que fa a l'antic edifici de la Granja, doncs pensem que aquest potser seria un bon lloc, un bon emplaçament per fer-hi això. Evidentment, en aquest cas nosaltres hi votem a favor i estem molt contents de poder utilitzar aquest espai, de poder-hi donar vida, i també és una manera de reivindicar el riu. Moltes vegades hem dit, crec que qui més qui menys ha dit que vivim una mica d'esquena al riu, creiem que una cosa com aquesta pot dignificar o pot donar una mica més de vida al riu, i entenem que la ciutat doncs ha de recuperar els espais de vora riu per entendre una mica el nostre passat, el nostre llegat històric, i per no perdre
aquesta verdadera via que travessa la ciutat. Gràcies. Gràcies, senyor Riera. Senyor Guix. Sí, senyor alcalde. En tot cas, en primer lloc, agrair les gestions fetes per aquest Ajuntament, pel senyor alcalde, també per l'anterior Ajuntament, pel senyor alcalde Colomines, doncs, que també va iniciar aquestes negociacions, malgrat no es va haver alguns entrebancs, però em sembla que és una notícia molt positiva per la ciutat i també m'afegeixo les paraules de l'alcalde, en el sentit de que d'agrair aquesta comunitat religiosa que durant tants anys, 150 anys, ha estat al servei de la ciutat i ha donat oportunitat, ha donat educació a, moltes, a molts nens i nenes, sobretot a persones de les famílies més vulnerables de la ciutat i, per tant, això és una gran acció que ha fet aquesta comunitat religiosa. I doncs agrair, sobretot a elles i també a l'Ajuntament, doncs, que ha tirat endavant aquest conveni i que podem disposar d'un nou edifici per a la ciutat. En tot cas, també és un edifici que penso que està ben pensat, que està ben construït, que s'han de fer algunes reformes, evidentment, però que també és un edifici molt digne per poder-lo dedicar a serveis educatius, serveis socials, culturals, i també agafo la paraula de l'alcalde que diu entre tots hem de pensar quin ha de ser el destí d'aquesta providència. Sí, gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Senyor Quintana. Sí, gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, agrair, en aquest cas, a la Congregació de les Clarisses, doncs, que hagin vingut aquests dies cap a la ciutat, no? Els olotins, jo penso que no és tan normal com ens pensem, no? I, a més, l'alcalde ha explicat alguna vicissitud, no deu ha estat fàcil, perquè com tothom, totes les organitzacions, a vegades pensen més en elles i a vegades suposo que la voluntat de les Clarisses ha estat constant i ha estat important i ha fet que això sigui possible. No? Jo penso que, i això internament, l'alcalde ha parlat del Vaticà, vull dir que suposo que aquí hi ha hagut una negociació important i llavors jo penso que la ciutat ha d'estar agraïda, no sé si l'alcalde en aquest cas estaria bé que tingués algun tipus de agraïment, el que sigui procedent, una carta o una cosa que sigui més formal, perquè em sembla que és un gest que avui en dia patrimoni són diners i llavors la gent, encara que sigui l'Església, té les seves necessitats i llavors penso que ho hem d'agrair. Sobre l'edifici en qüestió, res, nosaltres sí que un cop ho hem comentat, pensem que estaria bé tenir com un o fer la discussió o treballar una miqueta en un pla d'equipaments més general de la ciutat, no potser global, però per tenir línies per poder anar col·locant les coses que van sortint i tenir una miqueta de planificació. Per la resta bé, és veritat que algú ha comentat el tema dels escoltes, que no sé si ja havien anat o un cop n'havien parlat alguna vegada i si mentrestant ells ho poden utilitzar i a la seguida, o amb la qüestió que sigui necessària, es pot ja utilitzar, doncs, mentrestant o definitivament, el que sigui. Doncs sigui benvingut, està ben ubicat i res més, em sembla correcte. Només un aclariment públic. Nosaltres entenem, perquè ens ha llegit el conveni, que la cessió s'entén que la propietat passa a ser de l'Ajuntament, no perquè és un terme més patrimonial, no és que ens ho cedeixin per uns anys o per 50 o així, entenc que és més una cessió en el sentit que el patrimoni forma part de l'Ajuntament, ho dic en el sentit de... Bueno, si mai hem d'invertir, si hem d'invertir el que faci falta i segon, el que deia al començament, agrair que algú regali la ciutat tot aquest patrimoni. Res més. Molt bé, moltes gràcies per les seves intervencions. Començaré pel final. Efectivament és una sessió definitiva, no és per uns anys, és per sempre i una part important precisament en la redacció d'aquest conveni ha estat la de no introduir-hi clàusules que condicionessin ja no a l'Ajuntament doncs ara en aquests moments, sinó a l'Ajuntament doncs d'aquí 50 anys o d'aquí 100 anys. Tots hem après de la plaça de toros, tots hem après d'una plaça de braus que ens la donaven a canvi de que hi féssim espectacles i per tant aquestes coses les has de tenir en compte no pensant en tu, sinó pensant en els que hi haurà quan cap de nosaltres 21 doncs, estarà en aquest consistori. I en aquest sentit estem satisfets, és a dir, recull pràcticament tots els usos que vulguem sense condicions i és per sempre més. Sobre els escoltes és la primera activitat, els escoltes ara, doncs ja aquestes setmanes doncs, han estat preparant, netejant, endreçant-ho tot. En allà té
tenim la sort de tenir un pati molt gran interior que passa a ser propietat d'aquesta donació, passarà per tant a ser propietat de l'Ajuntament i és un lloc ideal per fer-hi aquest tipus d'activitat. I a més ens sembla que l'activitat dels escoltes, que es concentra sobretot el dissabte a la tarda, ha de ser perfectament compatible amb altres activitats doncs, que puguem doncs, descobrir o que puguem pensar que són les que més necessita la ciutat i això ha de ser possible fer-ho compatible una cosa amb l'altra. És a dir, no, el que no tindria sentit és que un edifici de 1.600 metres quadrats només servís per ser utilitzat el dissabte a la tarda dues o tres hores. Hem de trobar la manera de fer-ho efectiu. Ja en parlarem dels usos que hi podem donar. Dependrà de moltes coses, és lògic, les obres evidentment aniran a càrrec nostre, passarà a ser el nostre edifici i doncs, si s'ha de canviar la instal·lació elèctrica, lògicament l'haurem de canviar nosaltres, la instal·lació elèctrica, a partir de l'ús que li vulguem donar. Tindrem oportunitat doncs, de parlar-ne aviat. I sí que voldria desvincular, senyor Riera, a qualsevol relació amb l'ús de la façana de Sant Esteve, l'ajuda que hi fem no té absolutament res a veure amb aquesta donació, això era la voluntat d'aquesta congregació, el bisbat de Girona l'ha respectat i per tant ha permès, però jo en canvi sí que estic a favor de que l'Ajuntament col·labori en la restauració d'una façana d'una església que és emblemàtica, que per mi és un element patrimonial, sobretot la façana que és la part de fora, la que veiem tots, on ha contribuït el Departament de Cultura a través precisament de la Direcció General de Patrimoni, on ha contribuït la Diputació de Girona, on ha contribuït lògicament el bisbat, que és que ha assumit la part més gran de les obres, però crec que també com a ciutat doncs, tenim l'obligació doncs, de ser i d'ajudar, perquè era una façana que al final el problema que teníem és que hi havia desprendiments de pedres que la feien perillosa, una xarxa que feia lleig i que si no era entre tots doncs, hauríem tingut aquella xarxa per molts anys, però bé, en tot cas no té absolutament res a veure amb el tema que tractem. I està bé que tinguem diversitat d'opinions i en aquest cas vostè pensi que no era necessari doncs, contribuir amb això i nosaltres pensem que si no, al final no passa res. En tot cas, és una molt bona notícia per la ciutat. Properament podrem anar al notari, properament aquest edifici passarà a ser propietat de l'Ajuntament i crec que també serà un moment el dia que es faci efectiva aquesta donació doncs, davant del notari doncs, per agrair en aquesta congregació als representants que en queden i els hi demanarem doncs, que vinguin a l'Ajuntament i els hi donaré les gràcies personalment, avisaré en tot cas, els avisaré si en els portaveus doncs, també volen venir a donar aquest agraïment en nom de la ciutat que crec que s'ho mereixen. Portaríem doncs, el conveni a aprovació, vots a favor d'acceptar, no, vots a favor d'aprovar el conveni de cessió. L'aprovaríem per tant per unanimitat.